Quantes coses passen en 5 minuts? Al nostre voltant en passen moltes i en passen d'altres que ni ens n'adonem. Doncs aquest espectacle parla d'això, de les relacions que s'estableixen entre la gent que va i ve en un carrer. Passen 5 minuts, duren 300 segons i corre un gat astut darrere dos moixons. La música de 5 minuts són els sons del carrer Nou. Un gat que passa, una nena que corre, un autobús. Tot això dona ritme i dona melodia al carrer Nou, l'harmonia del carrer Nou. El carrer Nou tot belluga de pressa, 3:15 d'un matí qualsevol. 5 minuts es podem estirar, 5 minuts es podem arronsar, 5 minuts poden estar ben plantats o podem capgirar-los. Els elements visuals de 5 minuts són un joc i els habitants que viuen al carrer Nou hi juguen.